Benvinguts a tots i a totes. Quan el Joan em va proposar, diu, ens agradaria que fessis una xerrada en el context de la mediació, la conciliació. Òbviament, jo sé de què es tracta això, no sóc un professional, jo sóc un investigador de l'evolució humana. Però em va interessar molt una perspectiva, que és la perspectiva evolutiva, no? Que és l'àmbit en el qual jo porto més cap a 45 anys treballant. Des d'aquesta perspectiva hi ha una sèrie de qüestions que jo penso que us poden ajudar a pensar, que us poden ajudar a tenir un àmbit d'integració, d'informació i que poden prendre un tipus de consciència diferent o que és, òbviament, el treball que tenim tots, el treball que tots realitzem, que és el nostre treball, la nostra especialització, que és la nostra feina. I vaig pensar que el millor que podria fer era repensar a nivell analític totes les qüestions que poden tenir, penso jo, un cert interès històric, informatiu, cultural, també diria intel·lectual, per vosaltres, que esteu contínuament en la situació de conflictes. El conflicte és la vida, el conflicte és l'evolució, el conflicte és l'adaptació, el conflicte és el fet fonamental que ha fet avançar la història, sobretot la història humana. I, per tant, vaig estar pensant i repassant com podria explicar jo tot això. I vaig començar pensant en una cosa que suposo que tindreu també interès, que és un conflicte que hi ha d'haver-hi, jo penso que devia ser molt important, entre els neandertals, l'espècie germana nostra, i entre els... o nosaltres, l'Homo sapiens, no? Ja sabeu que fa molt poc, deu fer uns 30 anys, que vam començar amb els estudis de paleogenètica, no? I aquests estudis de paleogenètica van contradir tot el que havíem pensat nosaltres, que els neandertals i els sapiens fossin espècies diferents. En realitat, el que hem vist és que nosaltres tenim un percentatge d'1 a un 3% de neandertals i, per tant, no seria apropiat parlar d'espècies perquè, en realitat, formem part d'un tronc que és molt semblant. Això em va fer pensar que en el marc de la conciliació, de la mediació, una escena interessant de quan es produeix un creuament o una hibridació entre un mascle o una femella neandertal o sapiens, o viceversa, perquè i algú va haver d'interposar a l'hora que hi hagués aquest tipus d'hibridació, perquè tot i que érem espècies molt semblants, òbviament, fisiològicament, com sabeu, són diferents, tant pel contingut cerebral del seu encèfal, però també per les característiques fisiològiques. Primer, perquè els neandertals tenien un encèfal més gran que el nostre, un cervell molt més voluminós que l'Homo sapiens. Segon, perquè els Homo sapiens érem estilitzats, venien d'una evolució africana i els neandertals probablement d'aquí, del Pròxim Orient. Llavors, jo vaig plantejar, és una cosa hipotètica, però interessant per pensar, quin mascle, quina femella comença a mediar perquè hi hagi sinergia entre aquestes dues espècies, per això hi ha transferència genètica, i com aquesta experiència fa que els dos sexes puguin, i les dues espècies puguin interferir i puguin generar un context diferent del que hi havia abans. Aquest va ser el començament. Clar, direu, això és extraordinàriament marcià, la mediació entre dues espècies. Doncs això va tenir que passar. Davant del plantejament reduccionista que tenim tots de pensar que aquestes espècies eren molt arcaiques, que les seves relacions socials i individuals eren complexes, no eren complexes, nosaltres sí que tenim evidències de que eren molt complexes. Tant els uns com els altres eren capaços de tenir un món simbòlic, eren capaços d'organitzar el seu territori, els seus àmbits ocupacionals i domèstics, i per tant, els mediadors d'aquella època i mediadores havien de ser gent amb altes capacitats com a individus que van transferir, perquè si no, com he dit abans, no tenim aquest percentatge de material genètic. L'evolució
l'evolució entre espècies humanes diferents i la pròpia relació de creuament va anar donant complexitat a la forma d'organització dels grups, de les tribus, dels clans que ens han fet arribar fins a nosaltres. Nosaltres sabem, aquí a Capellades, jo he treballat 40 anys a l'abric romaní, tenim una sèrie molt consistent que ens explica que aquesta gent estaven organitzats en models que tenien estructures, eren sempre grups de 10 a 15, només de 15, entre 12 i 15, i que vivien amb clans molt ben organitzats que podien sobrepassar les 200-300 persones. Per tant, la mediació devia ser una relació i una interacció contínua quan es feien els mítings que hem pogut comprovar a l'abric romaní en dos nivells, un nivell de 42.000 i un de 50 i pico mil, on s'agrupaven aquests grups que es fragmentaven i llavors les primaveres s'agrupaven i aquí hi havia l'intercanvi genètic probable entre els grups que hi vivien. Hem parlat d'una cosa molt complexa que és, tot i que no siguem dues espècies, jo per això us ho dic, ara parlem, jo penso, del conflicte entre membres de la nostra espècie. Conflictes entre membres de la nostra espècie són totalment documentats. Nosaltres tenim documentats conflictes entre les mateixes espècies. El més vell documentat a la història, Atapuerca, de l'assassinat d'un dels individus de la cima de les Huesos. Li fan dues perforacions en el frontal, una directa i una indirecta, i que genera la seva mort. I després aquest individu és col·locat en el fons d'un pou per conservar perquè els animals no el puguin consumir. Per tant, en aquell moment hi havia una sola referència específica i, per tant, aquest conflicte sobre espècies va ser un conflicte que, com es pot entendre tots, no hi va haver mediació. És a dir, va ser una confrontació entre dos grups, probablement pel territori, probablement per l'organització social, probablement per la recerca de matèries primeres, no ho sabem. I aquest conflicte sabem que no va tenir cap tipus de resolució. Bé, llavors continuem, perquè hem fet coses extraespecífiques, intraespecífiques, però, per exemple, també és molt interessant el conflicte entre diferents cultures. Per exemple, com he dit abans, no ho sabem, però el cas de l'assassinat fa 430.000 anys a la Sierra de Atapuerca, probablement també es podia donar amb la mateixa espècie, però en diferents grups culturals. Això també, vosaltres coneixeu bé això, s'ha de tenir en compte aquesta importància que té la cultura com a element d'organització i com a element de socialització i, per tant, en el marc del conflicte, la diferència cultural s'ha de tenir com un marc específicament que fa sensible a tot això. En el món de la nostra espècie, quan la nostra espècie s'ha anat fent més complexa, estem parlant des de la revolució industrial, per entendre'ns, tenim el marc de les classes socials i del conflicte de classe com a element dinamitzador de la pròpia història nostra. Llavors, tota la mediació en aquests conflictes, encara que hi hagi art i part, estic parlant de sindicats, de patronals, de tot tipus d'estructures que d'alguna manera permeten una interposició, la feina que suposo feu vosaltres, que en molts de casos evita un conflicte que hagi de passar sempre per les estructures, com aquí s'ha dit, de tipus jurídic i de tal. És a dir, és molt important aquest marc general, que és un marc antropològic, jo no m'estic posant en un marc jurídic en concret, és perquè és una percepció evolucionista del que estem discutint. Clar, aquests conflictes que hem parlat en baixar a tots nivells, hi ha un conflicte entre diferents sexes. Això ho coneixem molt bé, no? La interposició, la capacitat que aquests conflictes passin d'àmbits, d'esferes amb una gran complexitat de relacions socials a una esfera que és el propi dimorfisme sexual i la seva operativitat amb estructures humanes, que és normalment una forma, la parella i el tipus de funcionament que hi ha, i que també ha de tenir tot un enfoc i una percepció molt diferent perquè es baixa l'escala. És a dir, estem parlant del mateix, però hem d'anar baixant i entenguent per fixar l'escala que estem parlant. Òbviament, també amb el mateix sexe, perquè quan tu estàs fent un procés de mediació o d'interposició o de solució
de qualsevol tipus de situació, hi ha una sèrie d'elements que estan reflexats, òbviament, evolutivament, perquè estem representats de forma complementària per sexes diferents. I llavors hi ha una combinació de tot. I aquesta combinació de tot és el que ens resulta a tots més complicat, perquè tot i que ara hi ha algoritmes que ens permeten, a través de la intel·ligència artificial i del big data, jerarquitzar elements que ens donin contingència a l'hora d'actuar sobre una situació, el que és veritat que també hi ha un efecte molt difícil, que és la generació de molta complexitat, i com sabeu tots, la complexitat no es pot gestionar. Això de la gestió de la complexitat és una tonteria de la que parlen tots una sèrie de persones que tenen una mala formació científica, per descomptat, i social. La complexitat és un fenomen que està emergit des del mateix moment que nosaltres ens transformem en societat. I l'únic que podem fer no és gestionar-la, sinó estar dins de la pròpia complexitat per resoldre i tenir objectius que permetin moure'ns dins d'aquesta pròpia complexitat. Ho dic perquè jo he sentit moltes vegades en xerrades, coachings, que diuen us ensenyarem a gestionar la complexitat. Això només ho pot dir un imbècil o un ignorant, una persona que sap, no té ni idea de com funcionen les estructures socials. Clar, si anem en un altre marc i anem obrint i tancant el focus, podem estar, per exemple, en el marc etnogràfic. Imagineu-se conflictes. Ja hem parlat de classes, hem parlat de sexe, hem parlat de tot tipus de... Però imagineu-se, per exemple, que s'ha de dirimir un conflicte quan a sobre ho fas etnogràficament, amb gent d'estructures ètniques i culturals, que òbviament no són les teves, ni són les... són diferents, que han tingut un procés adaptatiu i cultural diferent al que tens tu. Això afegeix encara més complexitat a l'hora d'entendre i a l'hora de poder fer que entre dues estratègies que venen d'una evolució etnogràfica que no té res a veure, perquè primer has de comprendre molt bé les històries concretes de tot el procés que ha portat un conflicte, de poder generar una capacitat d'intermediació. La problemàtica social, aquesta encara és més complexa. La problemàtica social, com sabeu, s'afegeix a les classes socials, als àmbits econòmics, a la marginació, a les desigualtats, etc. I tot això forma tot aquest àmbit que us estic explicant de tanta complexitat que nosaltres el que volem fer aquí és reduir. Jo no sé, m'ha donat unes dades la consellera que jo diria que burocràticament segur que són bones, però jo us diria que socialment no. Aquestes resolucions, que estan més en el marc d'un concepte burocràtic i estadístic, a la qual estem molt acostumats a societats modernes, però que la realitat social, això n'estic convençut, no això, tot el que he dit abans segurament ho desmentiria. Problemàtica històrica, la història de les persones, la història dels grups, la història que estem vivint, en la nostra casa Catalunya i tal, genera una forma de perseverància i de conceptes que s'ha de tenir molt en compte quan s'ha de fer un procés per intentar trencar interferències que no funcionen i coses que no s'ajusten, no? I això ho estem veient. Estem vivint a prop i dins la pròpia estructura on vivim, la història la veiem de forma diferent, depenent de la nostra ideologia o depenent dels nostres orígens o depenent de 10.000 qüestions que estan plantejades a la nostra societat. Si afegim la problemàtica política, no un comment. És a dir, tots els sistemes per intentar que dos grups, jo ho dic, ho estic dient concretament ara, per tota l'aparició d'aquests superconceptes com l'odi, la sèrie de qüestions que la narració, la capacitat de convertir la mentida en una forma racional d'entendre el món, etc., encara fa més difícil que es pugui fer una intermediació o que es pugui fer un procés dels que estem comentant. Òbviament, si ara, i ho dic perquè això ens està passant, si introduïm tota la problemàtica psicològica, que s'han tots fets caldo, el Covid ha inserit el fenomen, que era un fenomen dispers, l'ha concretat, i sabem estadísticament que aquesta estadística també jo la posaria en qüestió a nivell psicosocial,
de que un 30% dels espècimens humans estem més cap allà que cap aquí. I és molta gent. Però, jo dubto, probablement és molt més. Doncs estem parlant per justificar perquè la complexitat no es pot gestionar. Clar, la problemàtica domèstica en societats complexes com les nostres, que han desenvolupat criteris d'associació diferents i profuns, amb la desestructuració pròpia de les famílies nuclears, com la que jo vaig viure, la gent que som grans, vam viure en les cases de pagès, encara amb una estructura predominantment agrària, que va saltar la revolució industrial i tal, amb el que estem acostumats ara jo amb la meva parella, no? Que hi ha una separació objectiva de l'estructura nuclear i que, per tant, estàs contínuament. I en aquest aspecte hi ha coses molt interessants, les que treballàvem amb això. Els processos d'intermediació dels avis o de les àvies, o dels tios o de les ties, que això, pensem que és una cosa molt moderna, això és una cosa prehistòrica. Això us podria donar inferències que hem fet i detalls de que aproximadament comença fa cap a 2 milions d'anys. Ho dic perquè tingueu una escala i un abast de pensament ampli. Clar, solucionar tot això, solucionar, no dic gestionar, solucionar, buscar solucions, que són una forma d'enfoc de les coses que en el teu cantó es pot fer d'una manera que jo és la que em penso que funcionaria, que és des de la consciència operativa. És a dir, els humans tenim, a través de la intel·ligència operativa, hem fet un salt i estem amb la consciència operativa. És a dir, som conscients de les marxes socials, de com va el nostre entorn, som conscients de que anem cap a un gran col·lapse, cap a una crisi global importantíssima, i això som conscients tots ja, perquè ja està passant, som una espècie que està col·lapsant, i per tant, en aquest cas sí que la intermediació tindrà un paper fonamental a tots nivells, estratègics i estructurals. Però clar, el que explicava abans, no perquè gestionem la complexitat, no en sabem, no en sabem ni podem, sinó perquè podem tenir objectius, podem tenir objectius d'espècie que a través de la consciència operativa es puguin anar organitzant i ordenant. I això és el que hem de fer. És el que hem de fer, no des de... I això ho hem de fer com a espècie, no des d'àmbits concrets o de problemàtiques de les que hem estat exposant abans. I clar, per fer això hem d'anar a la memòria dels sistemes. És a dir, el sistema que ha arribat fins ara, sistemes humans, de relacions socials, domèstiques, històriques, econòmiques, etc., etc., han de tenir un contingut i hem de saber quin és el fonamental. És a dir, què és la part que no ens podem desprendre. Nosaltres podem anar posant capes com una ceba, però la ceba és el conjunt de capes que han arribat fins a l'actualitat. Clar, llavors aquí hi ha els factors fonamentals que hem vist, per exemple, en una crisi com la psicologia evolutiva, no? de saber com la ment i el cervell han anat implementant les relacions amb el seu entorn i entre nosaltres, i com han fet possible que alguns fenòmens i alguns problemes es puguin entendre. I, clar, per fer tot això hi ha un fet fonamental que vosaltres, en el vostre àmbit professional, jo conec d'això, però no conec exactament ni tinc cap informació per poder-ho fer-ho de forma directa. En el nostre àmbit professional, clar, hi ha un fet que, des de la meva perspectiva, el que necessiteu fonamentalment és afinitat constructiva. És a dir, que quan estàs fent un procés, el que estàs pensant realment que estàs en l'àmbit de la construcció evolutiva del ser humà, en els diferents conflictes, en els diferents punts, situacions i punts de vista que s'estan estructurant en aquest procés. Clar, això hi ha una cosa fonamental, que és la individualitat col·lectiva. Hi ha hagut una cosa que s'ha fet malament, la gent que han tingut idees socialistes, comunistes, gent durant molts anys que hem pensat que podien col·lectivitzar les persones, i podem col·lectivitzar les màquines, podem col·lectivitzar els àmbits que són arquitectònics, però col·lectivitzar les persones és un error humà estratègic. En canvi, una forma d'individualitat col·lectiva, sí, que ens permetria transferir aquesta mediació a cada persona,
a cada individu. És a dir, la probabilitat de convertir-nos tots en aquests interfaces reals que no haguessin, que poguessin d'alguna forma anar llimant i matitzant totes les estructures i protocols, en aquest cas, doncs, el vostre cas, jurídics i tal, que això era una forma d'organització en un món en caos. Els romans van ser els mestres, però que en un món com l'actual, el fet de tenir tants protocols, el fet de tenir tantes lleis, el fet de tenir tants reglaments, només vol dir una cosa, que no tenim ni puta idea de com fer les coses. És el resum, com a antropòleg, que jo veig tot això. I, per tant, aquesta ha estat, si voleu ara parlar, una reflexió, perquè, no sé, jo ho he fet amb tota la bona intenció, si aquesta reflexió es pot servir a vosaltres, com a persones, com a individus, com a espècimens humans, a la vostra feina. I si no us pot servir a la vostra feina, que us serveixi com a persones. Moltes gràcies, professor. Els que vulgueu fer-li alguna pregunta, aprofitem-ho, eh? Tanta història junta, tants anys, tants milions d'anys junts, vull dir que sí que cal aprofitar-ho. I els que estigueu a via telemàtica, també doncs, aneu fent preguntes a través del xat, com una pregunta que tenim aquí, que ens diu en Carbonell, ens diu que les decisions les prenc no respecte a uns valors, a veure, és això, el que ha entès el company, en Joan, sinó a la consciència que tinc de la meva situació i del món on visc. Una cosa és la consciència que en tenim i l'altra l'acció que se n'hauria de seguir. Anem seguint, el tema. Perfecte, la pregunta, perquè és llarga, és molt llarga. Però està molt bé. Els valors mediambientals, com els boscos i els rius, nets de substàncies tòxiques, són exigències per als nostres comportaments, les condicions. I és evident que sorgeixen d'una determinada presa de consciència. Depèn de com ens relacionem amb el nostre medi social i geogràfic, del valor que en copsem, tindrem una o una altra consciència més o menys sàvia. I ara ve la pregunta. Què pensa el doctor Carbonell de tot això? Què penso això? Ara, això. Doncs el que penso, penso això, que els valors tenen poc sentit d'acord amb l'evolució exponencial que s'està produint en aquest segle. Això és el que penso. I que el que té sentit és la consciència. La gent diu, no, però si els valors, la consciència és el mateix. No, no és el mateix. Un món com el nostre, que ha estat un món que s'ha alfabetitzat, ha estat un món que té una capacitat d'acció, un món on pràcticament no hi ha analfabets, un món que l'alfabetització asiàtica ha canviat absolutament tot i que sí que en països i tal, però que en general, si tu agafes el conjunt de l'espècie, hi ha hagut un creixement estructural, estratègic i plantejaments que gràcies a la socialització de la tecnologia ha incrementat la sociabilitat. S'hauria d'actuar en consciència, no en valors. És a dir, la consciència és la forma que tu determines quan prens una decisió sobre una cosa o una altra. No valors, perquè jo he viatjat afortunadament pel món, molt, he estat en grups, en vènies i en grups, i els valors són diferents de tot arreu. Per tant, això m'ha fet adonar la meva feina. No? En canvi, la consciència és una cosa universal. El que hem de fer que aquesta consciència sigui operativa, que pugui operar. Per tant, d'acord, la introducció que fa que s'està fent aquí davant, estic d'acord amb ella, sí. Molt bé, Joan, doncs sí, està d'acord, ja què més volem, no? Ja ho tenim. Hi ha una altra pregunta, si algú que pot aprofitar ara, que us portaran el micro, però que sí que hi ha una pregunta ja molt més concreta des de la perspectiva de la mediació. A veure, el que es dediquen a això dels mediadors, aquesta espècie aquesta espècie humana dels mediadors, el que es dediquen és a afavorir el diàleg entre les parts des de la perspectiva de que les parts siguin les que resolguin, o sigui, provocar i crear l'espai pel diàleg, perquè les parts puguin resoldre, tenint molt clar la idea de que l'home és capaç de fer, és capaç de decidir, és capaç de decidir la seva autodeterminació com a espècie i no, com deia molt bé la consellera, des dels
els tercers poders que poden ser aquí deleguem, no? Aquí deleguem, és igual a un mestre, a un jutge o a qui vulguem. La pregunta és, si aquesta feina que nosaltres fem, que és la de crear l'espai perquè pugui haver-hi aquesta comunicació proactiva que ens permet esbrinar una solució col·lectiva, cooperativa, és el món que veieu des de fa molts milions fins avui, anem bé o anem en contra d'això? A veure, m'has dit, Joan, dues coses que per mi tenen molta contingència a l'hora de fer un discurs d'evolució humana. No? En primer lloc, hi ha, en aquest aspecte, hi ha, diguem, molt més global, hi ha una gran diferència. Una cosa és ser corresponsable, que és el que jo sempre he pensat en els meus equips, he actuat d'aquesta manera, i una altra cosa és delegar. Jo en els meus equips no he delegat mai res. La delegació és una forma subsidiària de dir que no té la capacitat operativa la persona que delegues. Per tant, aquests dos conceptes i tal. Clar, i en un món en què parlem de cooperació, el que s'ha de ser capaç, precisament, si estàvem parlant de que un intermediador és qualsevol ser humà, qualsevol individu amb capacitats de solucionar les qüestions, els problemes que t'arriben sense protocols, per tant, hauríem de canviar tots aquests comportaments per un comportament de corresponsabilitat. També és veritat que la corresponsabilitat arriba amb la pràctica i l'educació i arriba amb una consciència crítica, no arriba sola. Jo us posaré per il·lustrar, no m'agrada fer-ho, però sempre ho dic, us posaré exemples. En els nostres equips, almenys en el meu, ni jo mai he delegat a ningú, res. He corresponsabilitzat quan una persona porta 20 anys o 25 i demostra que està prenent, a través de la consciència col·lectiva, les decisions que fa que les coses funcionin. Llavors, en aquest cas seria un marc cooperatiu. En aquest marc cooperatiu l'espècimen té, la individualitat col·lectiva té un gran paper. Això és com penso jo que hauria de ser. Això ja sé que és molt utòpic, però és com jo penso que s'hauria de funcionar. Molt bé, que l'utopia ens serveix per caminar, no? Per tant, seguim caminant. Hi ha alguna pregunta més aquí a la sala perquè ens la traslladarem? I si no, doncs, a veure quines preguntes tenim per aquí. Doncs jo crec que ja tenim pràcticament amb aquest resum de preguntes. Deies alguna cosa? Li pots passar un sol, sisplau? Ah, molt bé, perfecte. Moltes gràcies per la conferència. Li volia preguntar si per la seva experiència les societats que tendeixen a la cooperació tenen un millor futur que les que tendeixen a la competició? Aquesta és una pregunta que me l'he fet, com pots imaginar, moltes vegades i que també he intentat solucionar. I jo també tinc discurs per això, perquè hi he pensat molt, no? I jo, per exemple, també ho he aplicat en les estructures que jo he construït per estudiar l'evolució humana. Parlo de museus, fundacions i tal. En primer lloc, jo, menys com a aspecte, és una cosa biogràfica, quan hi ha una persona competitiva, la parto. Automàticament, una persona que és competitiva genera disfuncions estructurals en la pròpia organització, perquè peta la corresponsabilitat, perquè genera marcs i bombolles de deformació jeràrquiques i d'això que genera malestar. Per tant, les persones competitives automàticament s'han d'apartar i fer-los entendre que l'important no és ser competitiu, sinó ser competent. Com més aviat ets competent, no necessites competir. I això és un dels elements importants. Per tant, les societats i organitzacions que són col·laboratives i que estan i són corresponsables tenen molt més probabilitat adaptativa. Això no vol dir que siguin seleccionades, però tenen. Llavors, a partir d'aquí, és com quan la gent diu que Darwin deia que sobreviu més fort. Això Darwin no ho deia. Això ho he explicat contínuament a les meves xerrades, ho he escrit en els meus llibres, no. Darwin deia que sobrevivia el més adaptat. I el marc que tu dius, el marc col·laboratiu, en el cas de que no hi ha conflicte i tal, segurament el marc de corresponsabilitat és molt més lògic, encara que sigui més làbil, pel seu funcionament. Perquè automàticament ha de generar menys conflicte. No tenim cap pregunta més per aquí, que ninguna pregunta més. No, ara una cosa, mentre estàvem aquí, estava pensant, dic, a veure, aquí el que tenim més a prop, no? L'abric romaní, Espallades, no?
amb el nom d'un gran antropòleg, doncs dic, els companys, perquè al final som de la mateixa espècie, com pensaven? Pensaven cooperativament o pensaven competitivament? I si i avançant a la resposta, si hi hagués un pensament competitiu, com el resolien? Clar, tu què tu dius? La competitivitat és un factor de la cadena tròfica. O sigui, és un factor natural, no? O sigui, això no és que tu t'ho treguis i no ho siguis. I clar, el que ens ha fet competents a nosaltres ha estat la competitivitat. Però ja no és necessària per a la nostra espècie en el moment actual. Però clar, en el moment que vam sortir a la sabana, ens vam fer competents competint amb els depredadors i amb tothom. No hi ha més. Però bé, el que és al·lucinant és que aquest cicle no es canvia en 2 milions d'anys. Per això parlo de que si tu... Des de l'educació ja ha sortit tots aquests moviments de les competències pels nens i les nenes. El meu nano té 12 anys i ja ha estudiat sobre aquesta qüestió. Però clar, això no s'ha de dir, s'ha de fer. S'ha de fer la gent competent, no competitiva. Per tant, aquesta gent en aquests moments, segur que van haver-hi moments de conflicte i de competitivitat, però probablement varen sobreviure fins que van desaparèixer per la seva competència. Sí? Molt bé, doncs, professor Dalt, moltíssimes gràcies, perquè seguirem reflexionant sobre... Si no hi ha cap pregunta més, estem perdent ja l'oportunitat de la pregunta, no hi ha cap pregunta més, doncs... Aquí, al final, va, molt bé. Paula. Jo també felicito. El que m'ha agradat molt és el terme que s'ha fet servir d'afinitat constructiva, no? Per relacionar-lo precisament amb la mediació, els que també ens dediquem a això, que és un terme que potser no s'ha fet servir mai, però jo crec que es podria incorporar en el vocabulari dels mediadors, no? I a més amb la gràfica de les dues persones, que per tenir llum, no? Una agafa l'endoll i l'altra enxufa, vull dir que només volia fer aquesta observació que m'ha semblat acertadíssima. Aquí. Hola, és que ha hagut una frase que m'ha cridat molt l'atenció quan has dit la complexitat no es pot gestionar, no? Què fem quan estem amb un problema complex, amb una complexitat? A part de tenir consciència, no? Que també sembla que deies l'important de ser conscient de tot. Es pot ampliar una miqueta més? Sí, no, això ja sé que és una qüestió, però que és una qüestió que està intrínseca en el problema, no? Això passa, per exemple, amb els tipus de models climàtics, no? Els models climàtics, què passa? Que hi ha contínuament fenòmens emergents que tu no pots construir. Tu pots fer, com jo he fet aquí analíticament, una sèrie d'àmbits per poder explicar el que volia explicar últimament. Però n'he explicat 8, però potser n'hi ha 8.000. Clar, he hagut de reduir, clar, i el que he fet aquesta reducció, el que ha passat és que ens hem entès en mitja hora un missatge, però clar, qualsevol cosa petita que jo no he dit, d'aquí 2 anys pot transformar absolutament aquest missatge en el qual ho estic dient. Això és la complexitat. Per tant, jo no puc gestionar-ho de cap manera, ni els superordinadors ni els ordinadors quàntics que utilitzarem d'aquí 10-15 anys podran fer-ho. Podran treballar molt ràpid, a l'instant, però els fenòmens emergents no els podem tenir controlats. Per què? Perquè són emergents i apareixen. És a dir, tu fas tot el càlcul analític amb tot per resoldre un problema, alguna qüestió, i hi ha petites parts d'aquest problema o d'aquesta qüestió que tu no havies previst o que no existien quan tu estàs solucionant un problema, que et genera una fressa de fons tan gran que la resolució que tu havies pres no et funciona. I això és el que estic dient, que no es pot solucionar. Per això has de treballar amb objectius. La primera cosa, per mi, important, és saber què vols. I llavors, com fer-ho? Però si no saps què vols, què faràs? Que això és una qüestió que això es diu molt en el vocabulari popular. No, bueno, mentre anem fent ja veurem. No, escolti'm, això no, perquè si a sobre que hi ha aquests problemes emergents continuats de la pròpia complexitat, no saps cap allà on vas, tampoc podràs dirigir les solucions al que tu vols cap a una direcció. No vol dir que solucionis la complexitat, vol dir
que agafi una direcció, que tu puguis caminar en un lloc més o menys segur, perquè clar, això funciona així. I no hi ha més. Per què estem col·lapsant? Bueno, estem col·lapsant perquè tots els fenòmens emergents no es tenen en compte a l'hora d'explicar com funciona el sistema. I això ho coneixeu perfectament, l'efecte papallona. Un sol vaixell allà al canal de Suez fot un cristo, però brutal. De tal que es pot donar la volta per Sud-àfrica. Però bé, només això, un vaixell pot generar. Doncs imagineu-vos que no en funcioni cap. O que hi hagi... Per tant, tot això que és el que està passant ara, no? La globalització probablement és l'error més important que ha comès l'espècie, perquè ha trencat tota la diversitat i està uniformitzant el planeta. I això ja s'està donant compte, no fa molt temps que ho diem, ara s'està donant compte molta gent. No? I hauríem de treballar en un altre àmbit, que és la planetització, entendre el planeta com una estructura que manté la diversitat i que la pròpia estructura la fa créixer i no el fa desaparèixer. Bé, hi ha moltes coses que explicar i que dir, però bé, això són les meves idees, eh? Moltes gràcies. Sabem també que el professor Carbonell ha vingut aquí i està, ja quasi bé està traslladant-se cap a un altre espai rapidíssim. Hi ha l'última, sisplau, l'última pregunta que, si em permeteu, que diu, confia, això és fort, vull dir, confia el senyor Carbonell en que l'espècie humana, això ho diu l'Anna, superarà algun dia el paradigma de la violència? Clar, i estem sempre en aquestes qüestions. És a dir, la violència està lligada a la nostra pròpia evolució. Això hem de saber-ho. Eh? Està lligada. I dius, es podrà deslligar? Probablement, quan substituïm la competitivitat per la competència. Perquè bueno, quan tinguem un nivell de competència com a consciència crítica d'espècie, el conflicte no farà falta per créixer. I l'última, que diu que és possible reconduir aquesta societat i quin paper tindria el mediador, des del que coneixeu, en aquest canvi, en aquesta reconducció. És que jo per penso... Per una mica d'esperança als que portem ja... Els que treballeu, clar, aquí el problema no amb això. En qualsevol de les coses que estem explicant, en tots, és no cremar-se en el propi procés de solució de la conflictivitat i no traslladar aquest problema i no individualitzar-te'l i menjar-te'l tu i convertir un procés social en un procés psicològic i de destrucció teva. Això és el fonamental en aquest procés d'apropiació que estem parlant d'una espècie que ha de canviar absolutament les seves formes de relació i de comportament. Per què? Perquè el col·lapse ja el tenim a sobre i ja és molt difícil fer-hi res. El que podem fer és el que estem fent ara, molta gent, explicant quins conceptes i quines estructures ens permetran, abans que el col·lapse sigui una cosa generalitzada, haver pensat, perquè en el postcol·lapse haurem treballat abans en qüestions fonamentals per entendre el que no s'ha de fer. Quan s'ha de prendre una solució, és més important saber què no has de fer que el que has de fer. Quan arribes a la solució. Hi ha coses que saps que si les fas serà una mala solució o no serà cap solució. Per tant, millor no fer-les i sempre pensar en el que has de fer. I sobretot, des de la meva perspectiva, és intentar no equivocar-se. Això que diuen que l'equivocació, això és una altra de les bestieses postmodernes, no? Que si t'equivoques, no. Has de fer tot el que puguis fer com a individu en la teva trajectòria, no equivocar-te al prendre les decisions. I us diré per què. Perquè sí que t'ensenya a equivocar-te, no, però sobretot perquè quan t'equivoques sempre perjudiques el teu entorn. I això és el que és més important. I la intel·ligència social és la intel·ligència que fa que el teu entorn estigui cobert. I estigui cobert per intel·ligències socials. I això per mi és una mica el reflex. I el tema, ja ho acabo, el tema us ho dic perquè us pot interessar. Ara he treballat en una obra que sortirà aviat, que és Humanització o Extinció. Ho dic perquè la gent que esteu interessats en els 10 conceptes d'espècie que aquí n'ha sortit algun, tindreu l'ocasió de tenir un document on jo explico tot això. Doncs moltes gràcies. Molt bé.